Mal partit, pitjor resultat per un rec amb les Arcaldes, que es va veure sorprès per l'efectivitat ofensiva del Gratja Plana Girona, que aquest dissabte a la nit es va imposar als calderins a la Torre Roja per 2-5. Els de Can Dami no van sortir bé a la primera meitat i després del gol inicial de Borja Ramon, dos gols en un minut del mateix Ramon i de Marc Vázquez van posar un 0-3 al marcador que va marcar la resta del partit. Un resultat amb el que es va arribar al descans i que deixava la segona meitat molt coll amunt pels calderins. El resum seria que hem jugat més amb el cor que amb el cap. Hem començat, jo penso que no prou ficats, hem tingut oportunitat per avançar-nos, no ho hem fet, se'ns ha posat el Girona per davant i a partir d'aquí crec que hi ha un parell de minuts bojos que passem del amarrades nostres, passem al 0-3. No? I sincerament els hi fem fàcil a un bon equip defensiu. Jo vam jugar a la segona part, torno a repetir, més amb el cor que amb el cap, ho hem apretat, hem disparat, hem arribat, després la pilota va al pal, un altre cop la pilota parada, tornem a fallar. I la primera que ells han tingut al Girona, te la claven, i és aquella sensació, no?, d'estar picant pedra per res. No? Sabíem una mica el que ens trobaríem, la veritat és que no, el Girona ens ha sorprès, sabíem que era un equip molt fort a darrere i que creiem que passava per posar-nos per davant el marcador. No ha sigut així, a sobre ens hem trobat amb un 0-3 amb cosa de 3-4 minuts i a partir d'aquí hem anat molt a remolc, tot i que la segona part ho hem intentat, hem potser apretat una mica el marcador, però al final, amb dues ocasions molt bones seves, doncs han aconseguit la renda necessària. Borja Ramon completaria el hat-trick només començar el segon temps i tot i els gols d'Álvaro Jiménez i Marc González, el rec amb les Arcaldes no va poder competir per la victòria o l'empat en aquesta segona meitat. La sentència de Carles Sánchez només va servir per certificar una dolorosa derrota a casa d'un conjunt calderí que s'entra ara a la Copa del Rei. Bueno, ara hi ha una aturada a l'Hockey Lliga, ara la setmana que ve anem a la Copa del Rei a Calafell contra el Liceo i la següent serà Lliga Europea contra el Cutras. Bueno, no ens agrada com marxem de l'Hockey Lliga o com parem de l'Hockey Lliga aquests 15 dies, però bé, els objectius canvien les competicions. Ara no podem fer res més, és valorar una mica el que no ha sortit bé i a partir d'aquí, doncs, pa'lante. Una derrota de les que fan mal, i més just abans de l'aturada per la Copa i la competició europea. Un 2-5 que dona una mica d'aire als gironins en el pou de la taula de la Parlem Hockey Lliga.